Cubs és un fabricant de cases 100% modulars i personalitzables que neix a Vic l'any 2019. El seu objectiu principal és entregar-les com un paquet convencional. Desenvolupem un projecte per triar tots els materials i aconseguir un preu tancat amb el client. Fabriquem en 5 mesos i portem la casa al terreny del client. Això li permet a ell que sigui una obra totalment integral i no s'hagi de cuidar absolutament de res. El fet de fabricar en els nostres centres de producció ens permet tenir un control de qualitat molt més elevat, uns processos més reduïts i minimitzem molt els residus. Oferim als clients cases amb 20 anys de garantia, sostenibles, eficients, amb qualificació energètica classe A, amb una àmplia gamma de materials i qualitats. Estem treballant amb nous conceptes de fabricació, implantació i materials.